Molt bé, molt bé, molt bé. I ara ja per despedir-nos de tots vosaltres és mig de Nadal, però abans de despedir-nos donar les gràcies a tots els que heu participat i fet possible aquest concert des de bé, els balladors, en Xes, en Lluís, en Andreu, en Joan, bé, tots els tècnics, tota la gent que ens ha ajudat, l'associació de l'any cerebral sobrevingut i a tots vosaltres molts anys. Joy